Nantes és una exposició on la poètica precedeix a la narrativa. És a dir, és una exposició en la qual no se comenta de forma específica cada una de les peces, sinó que és més una exposició de caire associatiu, poètic i molt personal, en la qual el comissari s'interessa per nocions relatives a la idea de la història, és a dir, qui la conta, com se conta i com s'interpreta. Aquesta exposició és molt variada, és molt dinàmica. Tenim pintura figurativa i abstracta, tenim escultura també figurativa i abstracta, vídeo i obra seriada. Les meves obres són aquestes cinc que veus al meu darrere, a més d'una altra de penjada al passadís. Són pintures a l'oli, imatges d'aliments de coses que mengem però que represent com a figures petites. M'interessa la idea de crear una mena de retrats que mirin cap al nostre interior. Quan començo una obra, he de plegar sobre el llenç situacions, sentiments i també objectes físics. Sempre cerc que les meves obres atreguin la mirada dels espectadors i que els seus ulls puguin recórrer les imatges d'una manera reflexiva i relaxada per tal de poder absorbir la informació que hi ha a l'obra. Hi ha tanta informació a les superfícies que miram, per això intento traslladar tota aquesta informació a la meva obra. És part de la bellesa del món. Thank you.